Que formós el passat. La nostàlgia el maquilla i li apuja les mires. Record dolç d'amors viscuts o imaginats, ajuda'm en aquest mal pas. Un coixí ple d'agulles de cap, unes calces tacades de sang, unes sabates velles oblidades que puden. Ningú no du de grat el carro pel pedregar. Teràpia per a societats que encongeixen. Un bon esporanc, home esquizofrènic del segle XXI. Algú ha de fer el sopar. Caps i grans aixelebrats cremen caixers automàtics i colpegen amb bats de beisbol ionquis transvestits i perdularis ebris? Ah, escriptor envenit, que estarrufes la vèrbola com un paó. Manlleva un eslògan al banc d'idees, que l'interès és baix. O pots anar de seta i dir molt poc, per no dir res, que tot està ja dit. Desembalar paraules oblidades, treure'ls la pols i fer-les passar per noves. Des d'ara, gairebé només, quasi de vegades, quasi sempre, no hi ha res a dir. I tanmateix, necessitem escriure. Repetir o callar. Només el silenci és plenament en ell mateix. Sucaré palíndroms al cafè amb llet, o millor, al té de frus. A Gavà la gent nega la vaga. No són les lletres les que ens parlen, sinó el blanc de la plana, l'enuig del que hem deixat sense cap tinta. Dos són els déus. Un ens jutjarà pel que hem deixat escrit. L'altre, per allò que caldria haver dit i hem callat. Puc parlar de la mort mentre sóc viu? Puc fer-me passar per tot, no sent res? Cal presumir veracitat en les paraules del poeta? Fidelitat a la història o a la llengua? O és més aviat un fingidor, el poeta? Travessador de ponts inexistents? Et lloaran, després de mort, el molt que has sabut callar i l'art que has deixat escrit en els teus silencis. Us prego, mestres galifardeus, que en lloc de fer versos arrebosseu croquetes. De Santa Teresa, si pot ser. Fregiu-les i procureu que us quedin ben cruixents.